ACB Edicions és una editorial familiar que publica llibres i contes infantils per regalar. Segur que haureu vist alguna vegada a les principals llibreries el seu best-seller, L'any que tu vas néixer. Llibres que expliquen què passava al món i al nostre país en anys molt concrets i que es va originar el 1992. A dia d'avui, però, podeu personalitzar aquests i molts altres llibres a la web lookandremember.com, tant en català, castellà o anglès, i amb preus per a totes les butxaques. Voleu saber-ne més? Tot seguit us deixo amb l'entrevista a la directora, Rosa Collado, i la cap de màrqueting, Sònia Villalba. Rosa, Sònia, moltes gràcies per aconseguir-me aquesta entrevista. La primera pregunta, la més important, d'on surt Look and Remember? Jo tenia la necessitat de fer un regal personalitzat a una persona que ja tenia moltes coses. I per tant, li havia de regalar una cosa que fos emotiva, que li agradés, que fos diferent de tot el que els altres regals que ja li feien i que ja tenia. Era una persona que feia anys rodons, que feia 60 anys. I llavors em va acudir, ja teníem l'estudi, teníem l'editorial, i de fer-li un llibre de què va passar l'any que ell va néixer. Contextualitzar l'any que ell va néixer. I el vam anar fent. I quan li vaig regalar, li va fer tanta gràcia, no només amb ell, sinó tota la seva família, la seva dona, els seus fills, tots deien ai, m'agradaria tenir el meu, a mi també m'agradaria. Va fer tant de gràcia que un cop li vam passar a la festa, el primer que vaig fer quan vaig arribar a l'estudi és decidir que havíem de fer un llibre que fos l'any que tu vas néixer, per cada persona que tothom pogués tenir, no només la seva família, sinó tothom el pogués tenir. I a partir d'aquí, aquest llibre se n'han venut més de 3 milions, es continuen venent, cada any anem ampliant, cada vegada anem fent més anys cap aquí. Clar, ha aparegut la tecnologia, han aparegut més coses i més possibilitats, més recursos de fer, de poder-lo fer personalitzat, més personalitzat, ja ho és personalitzat, però més personalitzat. Perquè segons tinc entès, ara disposeu d'una web, que es diu lookandremember.com, on la gent directament pot personalitzar els seus propis llibres, exacte, és correcte? Exacte. Look and Remember podríem, o sigui, seria com una pàgina per fer alguns de fotos, amb la diferència que tenim un valor afegit, que els nostres llibres tenen contingut. És a dir, que bueno, poden fer de tot, poden fer una munt de vacances, però també tenim l'any que tu vas néixer, que és el nostre top amb ventes. Llavors, el plus que té també aquesta plataforma és que tot és editable. Poden personalitzar la portada o fins i tot hi ha gent, o sigui, la gent ens supera a nosaltres, no? Perquè, per exemple, nosaltres estem preparant per l'any que nació Sònia. Llavors, com tot és editable, la gent evoluciona en aquest tipus i fa l'any que ens vam conèixer, l'any que vam casar i tot. Llavors, després, un altre plus que té aquesta plataforma és que tot és intercanviable. És a dir, jo puc començar amb el meu any i després pues, ja incorporar altres anys. Llavors, d'aquesta manera fan el seu llibre a mida, totalment. Amb les seves fotos, els seus textos, diferents anys, el nom que vulguin a la portada... Perquè per registrar-se a la web, l'únic que teniu és el seu correu electrònic, oi? Sí, això sí. I els doneu un giga, crec, d'emmagatzemament. D'emmagatzemament. Emmagatzematge. Emmagatzematge. Gratuït perquè ells puguin començar a fer els seus projectes de tota aquesta varietat de llibres personalitzables. Sí, això són alguns dubtes que tenen els clients, no? Que potser estem acostumats a que hem de descarregar un software i tenir-lo en l'ordinador i tal, no. Aquí a la nostra web nosaltres no tenim cap programa, simplement s'han de registrar i és tot online. D'aquesta manera pots començar el teu llibre a casa, a la feina, que no s'hauria de fer. Això no estaria... Quan has acabat la jornada, però... Sí, sí, sí. Què passa? Que hi ha vegades que els regals se'n fan entre diverses persones. Llavors, que tota la feina s'ho porti un, doncs, molta feina. Llavors, a la plataforma es pot editar en grup. És a dir, nosaltres tenim un mateix projecte, o sigui, imagina't que el volem fer un regal a tu, tenim el teu llibre i la Rosa entra, puja fotos, fa alguna cosa, entro jo, i és això. Llavors això també és un plus, perquè no tota la feina s'emporta tu. Exacte. Doncs és molt interessant. I també el que m'agrada molt dels nostres llibres és que tots transmeten molt bon rotllo, moltes positivitats, molt de humor. Tot el que tenim, tot és positiu, tot. Inclús hi ha una col·lecció que són les 12 virtuts del teu signe, que no és res esotèric ni res, sinó que són les coses positives que té cada signe del zodiac, o cada, depèn de si és nascut a l'hivern o a la primavera, les coses que millor pot millorar cadascú estan posades de manera
que només vas veure la persona que rep aquest regal, perquè ho ha de llegir amb un mirall. Per la gent que només espera fer les compres de Nadal a l'últim moment, com jo, culpable, els vostres llibres són una opció molt original i especial per regalar una cosa ben única. A nosaltres ens passa, que nosaltres tenim aniversaris i ho deixem també per l'últim moment. Sí, i no està bé això. Penso que, home, si totes les coses requereixen una miqueta d'esforç i volem emocionar l'altra persona, si volem ser originals, si volem ser diferents. Tothom té una capacitat creativa molt més gran del que s'imagina. És una bocatera que com té tant contingut, funciona tant per la persona que no té temps i vol posar nom, i les fotos que demana la plantilla, tant això queda bé com la persona que té temps, puja, intercanvia plantilles, posa inclús d'altres àlbums. I hi ha gent que fa també coses gracioses, en lloc de posar la foto del bebè, allà dintre, una persona amb bigoti, no? perquè té 30 anys o 27 o 34, no? També. Sí, ja posa de tot. Ui, que peso mucho, o sigui, és que posen de tot. I parlant d'això, un ocellet m'ha dit que esteu preparant una sorpresa bastant especial, oi? Sí, però encara no la podem dir. Seguint la nostra línia, no? Els clients et donen moltes pistes amb les seves necessitats i tot, i ens truquen molt. Llavors, totes aquestes pistes que ens donen els clients i tal, doncs ho estem posant a la nova web. Això també m'agrada a vosaltres, que sou un editorial que no teniu por de les reptes, oi? Que sempre esteu coberts a donar oportunitats i estem millorant, oi? Si haguéssim tingut por de les reptes, ja haguéssim passat. A la porta, ja haguéssim plegat. I una última pregunta. Com descriuríeu Look and Remember en tres paraules? El que sempre diuen que és un regal original. Personalitzat. Home, hi ha motiu, no? Perquè totes aquelles coses... Sí, hi ha molta nostàlgia, sobretot. Sí. Clar, la connexió, l'any que tu vas néixer clàssica, que et coneixem. Jo, per exemple, li vaig regalar al meu avi i pensava, bueno, doncs és un detallet, no? Perquè són, no són ni 5 euros. I li va fer molta il·lusió, perquè són coses que li recorda i... No sé, jo crec que és això el que boca el regal, més que després... Clar. I quan regales el personalitzat, així tot la gent... Ai, on t'has fet aquesta fotografia? O sigui, veuen que al darrere hi ha hagut un esforç. Doncs espero que tothom que estigui d'aquest vídeo prengui nota, perquè crec que teniu un tresor d'editorial que ens pot seguir suplement durant molts anys i espero que així sigui. Ai, gràcies. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a tu.